Estocolm és la ciutat més segura d'Europa en matèria d'accidents de trànsit dins del casc urbà, amb una taxa de mortalitat inferior al 0,7 per cada 100.000 habitants. Móstoles és el municipi espanyol de més de 80.000 habitants amb aquest índex més baix. Ho diu l'informe Horizonte C3, Ciudades Casi Cero, que acaba de presentar la Fundació MAFRE. En el rànquing de les 25 ciutats de l'Estat més segures per a conductors, vianants i ciclistes figuren tres catalanes, Cornellà, Sant Cugat i Santa Coloma de Gramenet. Els seus índexs de sinistralitat vial greu i mortal s'acosten a zero. Entre les 25 més segures no hi figura Terrassa, però la Fundació ha analitzat les característiques de la nostra ciutat com una de les que destaquen per haver reduït el nombre de morts més que la resta entre 1999 i 2019 i també per haver desenvolupat polítiques de mobilitat sostenible eficaces durant les dues darreres dècades. L'informe diu que ni la renda, ni la taxa de motorització, ni la densitat de població influeixen en la seguretat vial. En canvi, sí que tenen un pes determinant les zones per a vianants, els carrils bici i la pacificació del trànsit i els plans de mobilitat urbana sostenible. Així, les zones on es limita la velocitat dels vehicles a 30 km per hora que Terrassa ha implantat a diversos barris reben una menció especial. El document conclou que els municipis més segurs són els que aconsegueixen que circulin menys vehicles amb motor i a menor velocitat i els que impulsen els desplaçaments a peu o amb bicicleta.